farem acció i participació. Què vol dir això? Que treballarem per veure tot el que hem vist abans, la diversitat, no? El racisme, el sexisme, vam veure exemples. Sí. Pues avui el que farem és veure si en els diferents espais de l'escola es promou la diversitat i hi ha espais on hi ha perspectiva de gènere i interculturalitat o no hi ha. Llavors ara, per començar, farem un llistat, aneu aixecant la mà, dels espais que hi ha a l'escola. El menjador. El menjador, molt bé. El despatx. El despatx, vale. La sala de profes. La sala de profes. Hola, sí. Hola, sí. Hola, sí. Hola, sí. Hola, sí. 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 I què farem aquí? Cada grup tindrà un espai i farem un dibuix. I quan anem a investigar, us donaré un gomet vermell i un verd. El gomet vermell voldrà dir que és un espai que potser no hi ha perspectiva, no hi ha igualtat de gènere o hi ha un cartell que no contempla les dues persones, els nens i les nenes, o intercultural, de cultures. Pues llavors direm, aquesta situació es pot canviar perquè tal. Ho veurem tots junts. I després el gomet verd voldrà dir que és una bona situació i que promou la diversitat. A la pàgina web. Fem un entre tots, cada grup que té assignat un espai, dibuixa a l'espai que investigarà tot seguit, interrelacionant les persones o apareixent els elements que formen part d'aquest espai. Hem recuperat les màscares, que vam fer el primer dia, per poder posar-li un element de color lila, una banda de color lila al darrere, i que tots tinguem una perspectiva d'investigadors, de situacions injustes, que anem a descobrir en cada espai que té assignat cada grup. Hem sortit a investigar els espais un cop hem fet la resta de tasques i a l'hora d'investigar els espais pues, col·loquem gomets vermells en les pràctiques que hem trobat que es podien millorar i col·loquem gomets verds a les pràctiques que veiem que compten amb perspectiva de gènere i d'interculturalitat. Hem pogut veure que el grup ha entès a la diversitat que hi ha a l'escola i la que potser no hi ha, però realment tots han participat i han pogut observar que els espais compten amb bastanta diversitat i ho han pogut posar tots en comú. I a mi em sembla molt bé que tots no som iguals, però els colors no són de nen o nena, sinó que són de tots. I us recomanaria provar-lo. Perquè els homes, abans que nosaltres, deien que el blau era el color dels nens i el rosa el color de les nenes. Però això està malament. El color és de tots. Les nines, els homes poden jugar amb les nines si volen. I les noies poden jugar amb joguines d'homes, de nens. El treball conjunt entre professorat i monitores de Guava suposa poder compartir mirades diferents, veure quin és el treball específic que fan cada dia a classe i poder tenir un suport físic i emocional a l'hora de poder conèixer els alumnes i treballar conjuntament. Suposa treballar conjuntament per tal que els alumnes tinguin una mirada més àmplia cap a la societat i educar uns futurs ciutadans que el dia de demà seran els que treballaran i tiraran endavant el país.